Què puta has comprat? Que heretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que se fe pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que se fe pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que se fe pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que se fe pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. D'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que se fe pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que se fe pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba.
Què puta has comprat? Que heretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això compratge màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre ho fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que se fe pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això compratge màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre ho fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això compratge màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre ho fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que se fe pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això compratge màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre ho fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que se fe pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això compratge màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre ho fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que se fe pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això compratge màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre ho fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això compratge màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre ho fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per
fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per sa finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I te'n vaig a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no pot caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre he fet tot malament, segon Valtro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per sa finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I te'n vaig a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no pot caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre he fet tot malament, segon Valtro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per sa finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I te'n vaig a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no pot caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre he fet tot malament, segon Valtro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per sa finca. Figues de moro d'Humberto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no pot caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre he fet tot malament, segon Valtro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per sa finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I te'n vaig a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no pot caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre he fet tot malament, segon Valtro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per sa finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I te'n vaig a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no pot caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre he fet tot malament, segon Valtro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per sa finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I te'n vaig a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero.
Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure esta de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Que eres d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de mort. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de mort d'Humberto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de mort. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc l'ho d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure esta de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de mort. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc l'ho d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure esta de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de mort. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc l'ho d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure esta de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de mort. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de mort d'Humberto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de mort. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc l'ho d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure esta de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què?
bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I te'n vas a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara, ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I te'n vas a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro d'Humberto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I te'n vas a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I te'n vas a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I te'n vas a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro d'Humberto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares.
D'Hamberto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon Voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he despert per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc l'ho d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Hamberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Hamberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Hamberto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon Voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he despert per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc l'ho d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Hamberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Hamberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Hamberto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon Voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he despert per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc l'ho d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Hamberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Hamberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Hamberto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon Voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he despert per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro d'Hamberto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Hamberto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon Voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he despert per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc l'ho d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Hamberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Hamberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Hamberto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon Voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he despert per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc l'ho d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Hamberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Hamberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Hamberto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què?
bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I te'n vas a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que en sa màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro d'Humberto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I te'n vas a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que en sa màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I te'n vas a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que en sa màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I te'n vas a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que en sa màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro d'Humberto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I te'n vas a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que en sa màscara no puc veure estar de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares.
D'en Berto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon Baltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he despert per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, és el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc l'ho d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'en Berto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'en Berto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'en Berto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon Baltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he despert per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, és el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc l'ho d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'en Berto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'en Berto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'en Berto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon Baltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he despert per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, és el que he trobat per la finca. Figues de moro d'en Berto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'en Berto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon Baltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he despert per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, és el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc l'ho d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'en Berto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'en Berto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'en Berto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon Baltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he despert per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, és el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc l'ho d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'en Berto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'en Berto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'en Berto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre ho fet tot malament, segon Baltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he despert per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, és el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc l'ho d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'en Berto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Caretes d'en Berto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares.
D'en Berto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre he fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de mora. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de mort d'en Berto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'en Berto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre he fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de mora. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'en Berto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure el teleprompter. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Careta és d'en Berto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'en Berto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre he fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de mora. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'en Berto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure el teleprompter. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Careta és d'en Berto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'en Berto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre he fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de mora. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'en Berto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure el teleprompter. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Careta és d'en Berto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'en Berto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre he fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de mora. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de mort d'en Berto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'en Berto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre he fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de mora. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'en Berto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure el teleprompter. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Careta és d'en Berto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'en Berto Romero. Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota d'escotxo. És que sempre he fet tot malament, segon vosaltres. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota d'escotxo. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de mora. Hombre, el que he trobat per la finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directament a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'en Berto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure el teleprompter. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba.
Què podràs comprar? Que eres d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon Valtro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per sa finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directe m'he de comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure esta de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què podràs comprar? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon Valtro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per sa finca. Figues de moro d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon Valtro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per sa finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directe m'he de comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure esta de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què podràs comprar? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon Valtro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per sa finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directe m'he de comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure esta de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què podràs comprar? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon Valtro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per sa finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. Directe m'he de comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure esta de pront. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què podràs comprar? Caretes d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon Valtro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho saps que és una màscara. És que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he desperpret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, el que he trobat per sa finca. Figues de moro d'Humberto Romero? Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon Valtro. Cago en Déu, que tens la pell de fina.
Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho sap que és una màscara. Que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he despert pret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, és el que he trobat per sa finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la panificadora. I de tomar a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure el teleprompter. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Careta és d'Humberto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho sap que és una màscara. Que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he despert pret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, és el que he trobat per sa finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la I panificadora. de tomar a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure el teleprompter. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Careta és d'Humberto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho sap que és una màscara. Que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he despert pret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, és el que he trobat per sa finca. Figues de moro i rem, tap de ciment. Tampoc voleu d'inflar per fer un piscolabis. Tu havies de dur bocadillo. Se me va rompre la I panificadora. de tomar a comprar un pa, com fa tothom, Cristo. Ara que sé fer pa el compraré. Compres aquesta puta merda? Si n'hagués sabut fer, no l'hagués comprada. Aquest vídeo està en bucle, crec. Aquesta careta és d'Humberto Romero. Això ja ho has dit. És que sense màscara no puc veure el teleprompter. Cada setmana t'envien el guió perquè te l'aprenguis. Bé, jo ja no m'arriba. Què puta has comprat? Careta és d'Humberto Romero. Tu entens que anem a robar un banc, no? Per això he comprat les màscares. D'Humberto Romero? Sí, perquè cau bé la gent. Robarem un banc a punta de pistola, ho entens? I no poden caure en gràcia. Home, què? Bota del cotxe. És que sempre he fet tot malament, segon voltro. Cago en Déu, que tens la pell de fina. Això no és la meva pell, és una màscara. Ja ho sap que és una màscara. Que no s'entera de res. Tu sí que no t'enteres de res, cago en Déu, bota del cotxe. A damunt que m'he despert pret per fer el berenar. Has duit rem i figues de moro. Hombre, és el que he trobat per sa finca. Figues de moro.